Hola a tothom, som en Pere i en Jordi, professors d'Educació Física del Montaner, i us presentem la nova optativa de l'àmbit d'Educació Física. Aquesta optativa va encarada a tres punts, a treballar tres punts. El primer és que l'alumnat que s'apunti en aquesta matèria optativa doncs s'encarregarà d'organitzar tot el que són les sortides de convivència, les sortides que organitza el centre relacionades amb l'àmbit d'Educació Física. Després, també se n'encarregarà de dinamitzar tot el que és el tema de patis i els dies excepcionals de l'institut que es fan en esdeveniments doncs, en concret, també relacionats amb coses esportives, també seran ells els que ho portaran i els que ho dinamitzaran. I finalment, l'últim punt és que aquest alumnat doncs, li donarem eines perquè conegui doncs, en l'entorn de l'institut quines possibilitats tenen a l'hora de fer educació física i al final la idea és doncs, donar els eines perquè ells puguin doncs, tenir una vida doncs, saludable i físicament activa. Molt bé. Pregunta, juguem a futbol? No, Jordi, és una bona pregunta. L'alumnat que vingui a la nostra assignatura no es posarà a jugar a futbol. El contingut de futbol és esports col·lectius i aquest contingut es treballa a la matèria d'educació física i per tant, en aquesta optativa, treballarem altres coses, altres aspectes, com que dic, donem eines a l'alumnat doncs, que durant les hores convencionals d'educació física doncs, no tenim suficients recursos per aprofundir-se. I serà pràctic, teòric, a l'aula? Es planteja una assignatura que serà híbrida en aquest aspecte, perquè hi haurà hores doncs, a l'aula on s'hauran de gestionar coses, ells s'hauran de preparar i hauran de fer doncs, una sèrie de projectes i alhora les portarem a pràctica doncs, fora de l'aula. També és probable que sortim a fora del centre a fer un reconeixement dels espais aquests que tenen ells propers. Per tant, es planteja una assignatura molt híbrida en aquest aspecte. Molt bé, vinga, merci. Gràcies a vosaltres.